Aquesta és l'última. Ara en Corradino té 4 anys i mig. I en Robertino 2. Són 2 nens preciosos. Gràcies. Ha passat tant de temps. Segur que han canviat, que s'han aprimat. Però el reconeixeria de seguida si pogués anar a Àustria o a Alemanya. Senyora, Europa és un caos. Hi ha milions de persones que fugen d'un lloc a l'altre. Fugitius, refugiats, excriminals nazis. Hi ha sectors ocupats per forces diferents, cadascun amb ordres diferents. I a ningú se li permet sortir. Però sé que hi ha permisos especials per raons humanitàries. No. No ho sento. Els ciutadans italians encara no se'ls permet viatjar a Alemanya. I vostè, a més, és alemanya. Sí, és veritat. El meu marit és italià, però ha lluitat amb la resistència. I jo sí, sóc alemanya. Però el meu pare va morir per oposar-se a Hitler. Provin amb la Creu Roja. Potser ells en saben alguna cosa. Ja ho hem intentat. Amb la Creu Roja italiana i amb la Creu Roja internacional. Fa setmanes que ho intentem tot. La guerra em va prendre els fills. I ara la burocràcia no em permet trobar-los. Com pot ser que no ho entengui ningú? Com pot ser? No. Jo no ho deixo córrer. Gràcies.